Són molts els esculls, tant tècnics com organitzatius, que ha hagut de superar enguany el misteri de la selva, que ha pogut recuperar després de l'aturada de 2020 les representacions del drama assumpcionista. L'empenta i la il·lusió, encara intactes després de 4 dècades, han guanyat el pols a la pandèmia i han permès celebrar el 41è cicle del misteri en les seves dues tradicionals posades en escena del 14 i el 15 d'agost. L'edició de 2021 ens deixa imatges insòlites, amb els actors i actrius duent mascareta i mantenint distàncies. També amb l'aforament de l'església de Sant Andreu reduït, havent fet 2 cribratges generals entre l'equip del misteri per tal de detectar casos de Covid, amb tots els resultats negatius, o la supressió d'alguns elements característics de la peça, com la processó solemne que precedeix el passi del dia 15. Tot amb un objectiu clar, garantir la seguretat de l'equip humà rere el misteri i també del públic assistent, vingut d'arreu de Catalunya, que aquest cap de setmana s'ha deixat captivar per l'espiritualitat que emana d'un misteri que, tot i les adversitats d'aquests mesos, ha mantingut encesa la seva flama. Els preparatius pel misteri s'han allargat fins als minuts previs a les seves representacions. Aquest és l'ambient que es palpa entre els actors i actrius minuts abans del passi de dissabte. Enguany s'ha optat per traslladar la zona de caracterització de l'abadia fins al castell del Paborde per qüestions d'espai i també s'ha demanat als participants venir maquillats i pentinats de casa. Ja només resta escalfar el cos i sobretot la veu, sempre amb mascareta. Treballar amb mascareta, una obra eminentment cantada i interpretada en català del segle XIV, ha estat un dels principals reptes d'enguany. Si ja té la seva dificultat cantar amb mascareta és molt més laboriós i doncs tots s'hi han hagut d'acostumar. Té molta més dificultat. Però els mitjans que hi han posat, els assajos aquí a la base de la nau de l'església, tots ben separats, però sempre amb mascareta. Llavors, clar, t'hi acostumes, però no vol dir que no tingui la seva dificultat i tant. La representació ha consolidat tots els seus papers principals i enguany ha comptat amb la incorporació de nous actors i actrius joves disposats a perpetuar la tradició. Tot plegat fa entreveure que el misteri té la continuïtat assegurada. Vaig venir quan era petit a veure'l. Me'n recordo que em vaig espantar molt amb els dimonis. I els meus avis venen cada any i em feia il·lusió participar perquè és una cosa que s'ha fet al poble sempre. Perquè el meu pare ho fa, el meu padrí també, i me feia il·lusió. La part que més m'ha agradat és la dels dimonis, perquè quan espanten m'agrada molt. Des de petit el veig i amics meus i amigues m'han proposat de fer-lo aquest any. Hi ha familiars meus que el fan i també vull seguir la tradició. Mentre l'equip del misteri poleix els darrers detalls abans de sortir a escena, a l'església de Sant Andreu el públic comença a ocupar les seves localitats. Abans d'entrar se'ls pren la temperatura i se'ls posa gel hidroalcohòlic, a més de recordar-los que és obligat dur posada en tot moment la mascareta. Els bancs del temple, menys que en altres ocasions, estan marcats per tal de garantir les distàncies. Al punt de les 10 de la nit, es fa el silenci i comença la representació. El drama medieval salvatà, que recrea els darrers moments de la vida de Maria, la seva mort i el posterior ascens als cels, ha hagut de modificar la posada en escena per tal de guanyar espai, ampliant els cadafals o separant els cantaires en el cas del Gran Cor, enguany significantment reduït. El que hem de procurar, jo crec, és que sí, tot i ser atípic, sigui el menys atípic possible, com en general la vida que després de la pandèmia o durant la pandèmia ens tocarà viure. Per tant, conscients que la situació és diferent, és especial, però també molt conscients que s'ha de fer tirar endavant en el misteri i en la vida. I llavors, buscant solucions imaginatives, reaprenent a fer moltes coses del que és la representació. La mascareta s'ha convertit en un dels elements indispensables en els 2 passis. L'únic personatge que se l'ha pogut treure, només en comptades ocasions i donat que no tenia ningú al seu voltant, és la Mare de Déu.
La Mare de Déu és el paper central de la peça i compta amb un important treball vocal específic al darrere. Com ja és habitual en els darrers anys, la salvatana Júlia Roig ha encarnat el personatge en la representació del dia 14, mentre que Irene Massana ho ha fet en la del dia 15. Els nervis rere la mascareta, però alhora l'orgull de poder defensar un any més el paper, resumeixen les sensacions viscudes per les dues salvatanes. En principi una mica de por perquè, clar, entre el 2019 i el 2021, clar, el 2020 ha sigut un any fantasma, no? I jo, clar, tampoc no havia ni cantat gaire ni res així en mode professional. I, clar, aquest estiu, al tornar-me a reenganxar en el cant, doncs al principi m'havia costat una mica i estava una mica així en por, però bueno, jo crec que al final me n'he sortit. Sí, he tingut memòria a la meva veu i he tornat a posar-me a to amb el misteri. Amb una marcada tradició medievalista, el text del misteri basa els seus fonaments en la pugna universal entre el bé i el mal. La irrupció al temple dels diables liderats per Llucifer i Mascaron personifiquen la malignitat, dissipada amb els cants del gran cor. La simbologia del misteri, austera però amb un pes important, va guiant l'espectador durant tota la representació. És el cas de la palma, element que acompanyarà els apòstols durant la processó d'enterrament de la Mare de Déu, un dels moments més íntims de la peça, amb el temple completament a les fosques i en un silenci sepulcral. Ho és la palma, però també la corona, element que copsa tota l'atenció durant l'escena de la coronació, que encara la recta final del misteri. Amb l'esclat dels aplaudiments del públic i la processó final, el misteri tanca les representacions del 14 i el 15 d'agost amb èxit, tot i les dificultats que s'han anat superant amb el pas dels dies. La peça encara té reservada una darrera sorpresa per aquest 2021. La direcció està treballant en una posada en escena que es faria de forma extraordinària a finals de novembre, coincidint amb la Festa Major de Sant Andreu. L'objectiu és el de poder enregistrar l'obra íntegrament i de manera professional per tal d'incorporar-la als arxius de l'Agència Catalana de Patrimoni Cultural de la Generalitat, després que el passat 2019 el misteri fos catalogat com a element festiu pel Departament de Cultura.